estem amb la Montse Mercè, agricultora a la Sínia Pujades, un espai que està ubicat al municipi de Vilanova i la Geltrú. Montse, parla'ns de la Sínia Pujades. Mira, la Sínia Pujades en si està creada fa uns 50 anys. Resulta que sempre ells han estat envers dintre de la terra perquè van anar a jornal, a treballar, a l'avi sobretot, i després van poder comprar la terra, un tros de terra, i llavors ja van ser propietaris. I després, ara el que portem és propietat i de lloguer. I des de llavors sempre ha sigut, mirant a fer millores. Primer el rec, per exemple, primer era per terra i després va ser amb aspersió, després microexpressions i ara tenim aspersió i gota a gota, millorant dintre, i sempre s'ha fet horta. També un temps es va fer planter, perquè es feia el planter de tot, el tomàquets i de tot, i es venia el públic també planter, però llavors feia les dues coses, es feia el planter i es feia l'horta. Primer es va començar plantant i després es va anar al mercat a vendre. Primer es venia fora al carrer, a sota les marquesines. I després, quan van tenir l'oportunitat de comprar una parada dintre, perquè vulgues o no vulgues, a fora al carrer, les inclemències del fred i de la calor és més fort que pas dintre, no? Perquè, clar, fora ara toca el sol, ara el fred, ara la pluja, i llavors quan van poder entrar, van entrar i llavors van comprar una parada dintre al mercat. I jo, una servidora, primer vaig ser a Campau de l'Hostal, després vaig ser a la Sínia La Creu i ara sóc a la Sínia Pujades. He anat d'un lloc per l'altre. Llavors, abans teníeu una parada al mercat, però ara només hi distribuïu el producte. Sí, sempre han tingut l'oportunitat de conrear les terres d'aquí a Vilanova i després el producte que tu treus vas al mercat, no? Són dues feines, al dematí tens que anar al mercat i a la tarda estar al camp conreant el que tu tens que portar l'índia demà. Llavors va arribar l'any 2008 i resulta que llavors la meva filla ja era gran i casada i ja havia començat a tenir una petitona i llavors vam dir que jo també estava ja tanta feina, tampoc podia abarcar i ens vam repartir la feina. Ells van anar al mercat a vendre i jo vaig a conrear. Vaig haver que triar, perquè saps què passa aquesta vida? He tingut la gran sort de tenir dues feines, les dues m'agraden molt, tant anar a vendre com fer d'agricultora. Esclar, va arribar un moment que vaig haver que triar, fer una cosa o fer l'altra, i ens vam pensar que allò era el més adient, que la joventut, que té més il·lusions i més ganes i més empenta, i a més que en saben més a l'hora de la comercialització que anessin al mercat. I jo retirar-me, perquè arriba un punt que s'ha de retirar un, no? Vull dir que deixar pas a la joventut. I llavors vam quedar al mercat. En el camp, perdona. Montse, parla'ns dels espigalls. Bé, els espigalls... Jo estic enamorada dels espigalls, ja ho sabeu tot, no? Soc un espigall maniàtica. Espigall maniàtica vol dir menjar espigalls a dojo. Bueno, mira, ara en sèrio, els espigalls és una verdura, autòctona més aviat d'aquí a Vilanova, però va ser amb això que t'hi dic, l'enamorament d'uns pagesos que no van voler perdre aquesta verdura, perquè mica en mica es anava menjant menys, cada vegada la gent el coneixia menys, i llavors vam decidir donar-la a conèixer i fer que els altres l'estimin com nosaltres. I, Montse, penses que el producte de proximitat està en perill més que mai? No, per què? Mira, mentre es deixin tenir camps, tinguem mercat i tinguem consumidors que vulguin consumir quilòmetre zero i vulguin saber que aquella persona que està davant del taulell li està donant la cara de que el que ell conrea és el millor, no perdrem mai això.